Hola, què tal? Com esteu? Molt bona nit i benvinguts una setmana més al Protagonistes i una setmana més doncs continuem parlant amb els alcaldes de la nostra comarca i avui ho fem amb un que s'ha estrenat fa pocs mesos, en aquest cas l'alcalde de Badia del Vallès després que l'anterior alcaldessa, l'Eva Benor, doncs, hagi recalat el govern de la Generalitat. Avui ens acompanya, com dèiem, el nou alcalde de Badia del Vallès, Josep Martínez. Què tal? Què tal? Bona nit. Com està? Molt bé, doncs molt motivat en sí? aquest cas. Pues, penso que també treballar per la ciutat i els veïns que tens és el més maco que té una persona i així ho estic fent. I una sensació molt positiva, una oportunitat molt gran que té la ciutat. Tenint una veïna a la mesa del govern de la Generalitat i molts reptes que em tomo amb un equip de persones molt, molt motivat també i intentant portar Badia doncs, a la millor posició possible. Fa pocs mesos que és vostè alcalde de Badia del Vallès. Què va pensar quan ho va saber? No sé si va ser la pròpia alcaldessa o exalcaldessa ja Eva Benor qui li va comunicar. I com va ser tot plegat? Bueno, nosaltres portàvem ja un temps treballant en una transició. No? La Eva ha estat una magnífica alcaldessa, portava també molt temps a l'Ajuntament i sabíem perfectament que qualsevol oportunitat política li apareixeria, perquè som coneixedors també del seu talent i la seva empenta. No? I en aquest cas ho vam treballar molt. És cert que vaig tindre un impediment de salut, vaig tindre un accident, ho teníem tot preparat per un principi de juny i va acabar sent-hi a final de juny. I bueno, va ser un acte molt emotiu, molt maco, perquè crec que els relleus d'aquest tipus doncs són molt, molt important fer-ho, no? Perquè quan una persona surt, doncs se l'ha de reconèixer tot el que ha fet i quan una persona entra doncs ha de rebre tot el recolzament possible i jo l'he tingut ja no només de l'Ajuntament sinó també dels veïns i també del partit. No? Quan va agafar vostè el relleu va resumir els seus compromisos en quatre Cs, no? Sí. Convivència, clima, carrer i calés, que m'ha agradat molt sí. aquesta. Pots resumir una miqueta aquests compromisos i en què es basen, diguem? Sí, bueno, hi ha quatre reptes que entomo. Hi ha un cinquè, que seria la retirada de l'amiant, no? Sí, que després, si en cas, també parlarem. Hi ha un element que és la convivència. Bueno, estem en un procés de transformació de la ciutat. De fet, som una ciutat envellida i ens hem de planificar a futur. Tenim una realitat sociològica que canviarà durant els propers anys i, per tant, crec que la convivència és un aspecte molt important a tenir present. El clima, en els moments en què estem, no? I en aquestes setmanes tan difícils que hem patit tots, doncs hem de tindre-ho molt present. Des del nostre 1.000 km quadrat, doncs hem de ser 100% eficients, ecològics i treballar sobretot pel canvi climàtic. No? Els carrers també és un element molt important. Si algú té competència en aquest cas als ajuntaments i les administracions locals és que els carrers siguin idonis per caminar, des de la persona que encara no ha nascut, no? una embarassada, fins a la persona més gran que hi hagi al municipi. No? Per tant, el nostre municipi es va crear ara farà 50 anys, l'any vinent, i per tant és evident que ja es va crear tot a la vegada i que a poc tot envelleix en el mateix moment. Per tant, hem de ficar també molts recursos, en aquest cas ho hem ficat en la proposta de pressupostos que hem fet per el proper 2025, destinats purament a millorar els carrers i els espais del municipi. I la quarta fe, que són els calés, que en aquest cas Badia és una ciutat on el seu origen i la seva independència de Barberà i de Cerdanyola ja la va reconèixer amb un dèficit de capacitat fiscal. Per tant, nosaltres també el que estem treballant és en millorar la financiació del municipi, ja no només per via de subvenció, de reconèixer aquest dèficit de capacitat fiscal,
perquè tots els habitatges estan en un quilòmetre quadrat i no hi ha més possibilitat de generar activitat econòmica, sinó també disposar de l'oportunitat de generar un solar que tenim previst durant el 2025 iniciar una activitat econòmica. L'única activitat econòmica que tenim i que es nodreix moltíssim als ciutadans i ciutadanes del Vallès és el nostre mercat municipal, que és un motor econòmic i social i referent a tota la comarca. Ara parlarem més en detall sobre algunes d'aquestes qüestions, però ha parlat de l'amiant, que imagino que si no és la gran prioritat, és una de les grans prioritats del seu mandat, no? Sí, Badia serà la primera ciutat d'Europa lliure d'amiant l'any vinent, i això és un repte que té la ciutat. Hi ha moltes persones a Badia que reivindiquen i de fet, aquesta ciutat, si té el sentit que té, és gràcies a la reivindicació i a la lluita veïnal, no? Tot això comença fa aproximadament 10 anys amb una reivindicació veïnal molt important, en la qual l'Ajuntament assuma aquesta reivindicació i es crea un mapa de l'amiant que té com a objectiu fer una fotografia de com es troba l'amiant, en aquest cas a Badia del Vallès. El famós mapa de l'amiant, eh? El famós mapa de l'amiant, sí. Sí que és cert que tots els equipaments de l'Ajuntament, excepte un edifici que ens queda pendent, hem retirat tot l'amiant, però queda l'amiant, en aquest cas, dels edificis dels particulars, no? I aquí estem treballant-ho de la mà, en aquest cas, ho vam treballar de la mà de la Comissió de l'Amiant de Badia, juntament amb l'Associació de Veïns, i vam rebre una subvenció de 4,5 milions d'euros de l'anterior president, del Pere Aragonès, que es va comprometre a fer de Badia la primera ciutat lliure d'amiant de tota Europa. I en aquest punt, doncs, hem anat treballant durant els passats mesos amb estratègies que no han estat a lo millor les més positives, bàsicament perquè estem obrint camí. Després tothom es copiarà del que fem, però obrir camí i obrir camí en una administració pública, a vegades això és molt lent i molt insegur, no? Però ara sí que podem dir que de cara al 2025 iniciarem una primera fase de retirada, en aquest cas, de diferents plaques d'amiant dels edificis privats dels ciutadans i ciutadanes de Badia. La intervenció és en 115 edificis, que sobretot es tracta de galeries i de baixants. En aquest cas, la retirada implica retirar el material sense haver de reposar cap tipus de material, perquè són tuberies que no tenen ús i galeries que tampoc són transitables. I per altra banda, tindrem una segona fase amb 38 edificis, que d'alguna forma és la retirada i reposició. I en aquest cas també estem treballant amb l'Agència de Residus i amb la Generalitat de Catalunya per augmentar, en aquest cas, la financiació d'aquesta subvenció, perquè, clar, el mapa de l'amiant es va fer abans de la inflació i tots els preus han crescut. I aquesta segona fase implica sobretot la retirada d'amiant en teulades, el qual implicarà una reposició de les teulades. Si sumem aquestes dues fases, de quin percentatge d'edificis estem parlant? Estem parlant d'un 80-90% dels edificis. Ja és molt, no? Ja és molt. Aleshores, quan acabem la segona fase, tindrem retirat tot l'amiant de tots els edificis de Badia. És cert que l'amiant és un material nociu que està tot a Catalunya, però el nostre 1.000 km quadrat quedarà lliure totalment d'aquest material. Parlava abans, mencionava el tema de l'espai públic en una ciutat com Badia, com dèiem, que es va fer tot alhora. És una cosa important, és una qüestió important, imagino, des del govern. Quina és la idea que tenen de Badia, ja no només a curt termini, sinó a mig llarg termini, si vostè continués sent alcalde? Nosaltres som l'eterna desconeguda. A més, tenim un estigma que no és real i que la gent que ve a Badia a treballar o a viure a Badia s'acaba enamorant de la ciutat. Tenim un estigma que passa per la seva història i que no és real, perquè, evidentment, quan passes per la C58 i veus els edificis grisos i molts diuen que lletjos, no veuen el que hi ha al darrere. Per tant, convido a tothom a venir a Badia a veure els potencials d'aquesta ciutat. Aquesta ciutat es va crear fa 50 anys. De fet, el 14 de juliol de l'any vinent farà 50 anys, també celebrarem aquesta efemèride. Fa 30 anys es va independitzar de Cerdanyola i de Barberà perquè ja va haver-hi un moviment independentista que va reivindicar, en aquest cas, els drets que tenien els ciutadans i ciutadanes de Badia. I ara estem en un moment clau
de transformació de la nostra ciutat de cara als, 30, als propers 30 anys. Què volem? Volem ser una ciutat acollidora, com ho va ser en el seu origen, aquell polígon d'habitatges de totes aquelles persones andaluses, extremenyes, de Castella-La Manxa, que van arribar a Catalunya per buscar, per trobar un futur millor pels seus fills i al final ho van aconseguir. Doncs ara el que volem ser, tornar a ser aquesta ciutat d'acollida i ho volem ser amb perfils poblacionals diversos. Estem molt a prop de la Universitat Autònoma i nosaltres volem ser un districte universitari. Volem ser que els estudiants i els docents de l'Autònoma baixin a Badia, perquè som el nucli urbà més proper a l'Autònoma, i es quedin allà a viure. Tenim tots els habitatges, tenen més de 3 habitacions, totalment exteriors, i tots els serveis disponibles. Per tant, la nostra transformació es marca per aquí, en invertir en habitatge perquè els perfils poblacionals que vinguin siguin diversos i aconseguim també que sigui una ciutat jove i atractiva. Clar, en aquest sentit, no sé si se'ls obre una oportunitat a partir del 2026, quan gran part d'aquest habitatge de protecció oficial que tenen vostès al seu municipi queda alliberat, és així? Sí, és una oportunitat que té la ciutat, perquè fins ara la ciutat havia viscut basada en diferents criteris, no? Per exemple, per poder fer algun tipus de transició d'aquell habitatge, és a dir, per comprar o vendre l'habitatge, necessitaves estar dins d'uns llindars de retribucions econòmiques molt baixos. Ara aquest llindar passa totalment a no estar. I també hi ha un altre element, que és el lloguer dels habitatges, que també implicarà que fins ara no s'havien pogut llogar els habitatges. Per això també totes les persones que hi van arribar són les mateixes que actualment estan. Clar. I per tant es generen noves oportunitats a la ciutat, amb perfils poblacionals totalment diversos. És evident que estem treballant també amb un grup d'experts per veure també quina és la magnitud de tot aquest canvi generacional i de règim de tinença de l'habitatge del futur d'aquesta ciutat. Però nosaltres tenim molt marcat i ho tenim molt assenyalat que hem de fer inversions en l'habitatge. Hem parlat també amb el comissionari de Barris i Viles de la Generalitat de Catalunya perquè tingui a Badia com un exemple d'inversió, en aquest cas, en la millora de l'habitatge que ja està construït. No, no crear més perquè no es pot, sinó que millorar el que ja està. I, alcalde, com es pot millorar aquest habitatge? És a dir, aquestes inversions, vostès on demanen que vagin? Demanem que vagin directament als habitatges per fer-los més atractius, més eficients i més sostenibles. Jo crec que aquesta és la C de clima que crec que hem de marcar, no? En aquest cas, per exemple, hi ha moltes propostes que s'estan portant endavant, hi ha una tipologia d'habitatge que la galeria, que no és transitable, s'està creant, i sobretot també de cara a l'any vinent, 3 comunitats de veïns de forma totalment privada, però amb el suport del Consorci Metropolità de l'Habitatge, porten a terme una millora de tot l'edifici per fer-lo més sostenible i sobretot també amb ajuda dels fons europeus. Ara que parlava del medi ambient, arran de tot el que ha passat a València en aquests darrers dies, aquestes darreres setmanes, el govern de la Generalitat obligarà tots els municipis a tenir en un termini de 2 anys el Pla de Protecció Civil actualitzat al dia. Com està el Pla de Protecció Civil de l'Ajuntament de Badia? Nosaltres rebem l'assessorament per part de la Diputació de Barcelona. Ara mateix és cert que ens van concedir la subvenció durant aquest any, però el lot de l'empresa que havia de redactar-ho va quedar desert. Estem en contacte amb ells, també amb l'objectiu de que, tot i rebre la subvenció, facilitin, perquè davant de la situació que hem viscut aquestes setmanes hem de fer front, en aquest cas, a una planificació. I sobretot una cosa molt important, perquè es falta molt de planificació, però crec que hi ha un element molt important, que és la pedagogia, no? Que tothom ha de conèixer també els riscos, no? Per posar un exemple, quan va arribar el missatge de Protecció Civil, la gent va anar al col·le a buscar els seus fills. Evidentment, això és el que mai s'ha de fer. Clar. Si el que estan dient és que ens quedem a casa. Per tant, falta també aquesta pedagogia per entendre aquell missatge i, en aquest sentit, no només és crear el pla, sinó també fer-li seguiment i també desplegar-ho, en aquest cas, a la ciutadania. Imagino igualment que això els ha fet repensar una mica el que ha succeït, en aquest cas, a la Comunitat Valenciana, de dir, no sé si s'han plantejat o s'han arribat a fer la pregunta com a govern, si Badia del Vallès està preparada, quins són els riscos que té el municipi,
Sí que és veritat que és un municipi molt petit, sí, però que al final, com tots, sí, tenen els seus riscos. Per exemple, per número d'habitants no estem obligats a fer-ho, però en canvi, per exemple, som zona inundable, tenim l'aeroport de Sabadell a tocar i també tenim la R4 i en aquest cas la C58 i la AP7, on passen camions que són inflamables, no? Sí. Per tant, estem davant també de riscos que, malgrat el quilòmetre quadrat, com vivim també segrestats per tres infraestructures molt clau, necessitem aquest recurs. Per tant, ho hem de desenvolupar, sobretot per veure també doncs, el que hem vist aquesta setmana no es repeteixi. Per posar una anècdota, fa 2 anys va haver-hi un tornado que va passar entre Barberà i Badia del Vallès. Sí. Ens va afectar moltíssim i, bueno, a base també d'aprendre d'aquella situació, d'arremengar-nos tots, de sortir tots els veïns al carrer a treure l'aigua que hi havia, doncs, bueno, vam considerar que era important també començar a treballar en aquest pla, no? Però és evident que és un repte que tenen totes les ciutats de planificar i de fer pedagogia. Abans també parlava d'aquestes, de traure activitat econòmica al municipi. Clar, Badia del Vallès és un municipi molt limitat, sí, però vostè em deia, ho tenim pensat, ho tenim més o menys plantejat. Com atraurà Badia del Vallès activitat econòmica? Bueno, el nostre municipi té menys d'un quilòmetre quadrat i, per tant, sí que tenim un parell de solars on estan catalogats com a possibilitat d'activitat econòmica comercial i també d'activitat industrial, no? Que estaríem parlant d'un solar que hi ha just al darrere del carrer Oporto, i també un solar que està molt a prop del camp de futbol del Sergio Busquets. En aquest cas, les parcel·les eren d'Incasol i fa tot just 5 mesos l'Incasol ens va cedir aquestes parcel·les i, per tant, nosaltres ja podrem començar a treballar en aquestes parcel·les d'activitat industrial i comercial que es demanden i que, sobretot, també estan molt ben connectades amb la C58 i amb la P7. Això li anava a dir, que per una empresa, Badia és atractiu, no? Dins, sí, de com diem, de les limitacions d'espai que tenen, no? Però és un municipi molt ben connectat. Sí, està molt ben connectat i crec que també hi ha un element molt important, és que Badia és una ciutat de classe treballadora, per tant, també hi ha persones per treballar. Malgrat que tenim l'índex d'atur més alt de la comarca, són coses que estem treballant. Si nosaltres generem també activitat econòmica, també oferirem la possibilitat de llocs de feina, en aquest cas pels badiencs i les badienques, i també és cert que, per exemple, des del Departament d'Educació s'ha apostat per crear un centre de formació professional integral on hi hagin elements innovadors i també tecnològics i sobretot també digitals, no? Avançar-nos en aquestes noves demandes que ens fan les empreses per poder oferir també, en aquest cas, els serveis dels badiencs i les badienques com a mà d'obra o com a treballadors, no? Com aquesta classe treballadora que sempre ha estat a Badia, no? Deures, millora del finançament. Sí. Vostès imagino que demanen una revisió de la llei de finançament. Sí. Per què? El municipi de Badia del Vallès es va crear per una reivindicació de que ni Cerdanyola ni Barberà es feien càrrec. Això va ser l'any 94. La llei que creava aquell municipi reconeixia que aquella ciutat tenia una manca de finançament, no? Per el fet que tots els pisos tenen uns valors catastrals baixos, per tant, el l'IBI que rep l'Ajuntament és molt petit i que tampoc té aquesta activitat econòmica de la qual abans parlàvem. Per tant, l'any 2015 es fa una revisió d'aquella llei i es reconeix que hi ha d'haver una comissió entre l'Ajuntament i la Generalitat de Catalunya amb l'objectiu de treballar la millora del finançament. Les primeres setmanes que el president Illa va ocupar la direcció, en aquest cas, de la Generalitat de Catalunya, li vaig enviar una carta on li demanava, en aquest cas, la creació d'aquesta comissió i, pel que sé, també durant les properes setmanes es reunirà amb mi amb l'objectiu de treballar, en aquest cas, en aquesta proposta, en la qual haurà d'estar el conseller Dalmau com a conseller de Presidència i també estarà la consellera d'Economia, i demanarem també que hi sigui la consellera de Feminisme perquè també ha estat un agent important. Més demandes a la Generalitat, perquè ara tenen l'avantatge que el govern de la Generalitat el coneixen molt bé, a més tenen allà la que era alcaldessa del seu municipi. Transport públic i sobretot servei d'autobusos. Aquí hi ha feina pendent.
hi ha feina pendent. Evidentment, crec que l'ús del transport públic, la ciutadania ho està entomant amb moltíssimes ganes, no? De fet, perquè és accessible i sobretot perquè hi ha voluntat de que sigui possible, però és evident que encara no s'ha desplegat amb la total magnitud que necessita. És cert que nosaltres estem afectats per un contracte que té la Generalitat de Catalunya que acaba l'any 2028 i ja ens vam reunir també amb la conselleria amb l'objectiu de que a finals d'aquest any o com a molt tard durant el primer trimestre de l'any s'augmenti la freqüència d'autobusos que sobretot afecten a la línia entre Badia, Barberà i Barcelona. Però nosaltres volem treballar en un futur, volem treballar en el 2028 on aquestes línies de transport passaran a l'àrea metropolitana de Barcelona. De fet, ja ens hem reunit també amb l'àrea metropolitana de Barcelona amb l'objectiu també de ser col·laboradors i ser partícips d'aquestes noves línies de transport públic que connectin Badia amb Barcelona, però que també, per exemple, connectin Badia amb la Universitat Autònoma o Badia amb la resta dels municipis de la comarca. No? Hi ha serveis bàsics com, per exemple, la recollida de residus, la neteja viària. Ara fa ja unes setmanes que es va reunir amb l'empresa que gestiona en el seu municipi aquest servei per reclamar una millora de la qualitat del servei. Què és el que passava i això s'ha revertit d'alguna manera? A nosaltres no ens agrada mai anar al darrere de les empreses, no? Perquè d'alguna forma si s'externalitza un servei és perquè tenim la confiança de que l'empresa que està prestant el servei ho fa amb la millor professionalitat possible. Vam detectar que això no era així. Aleshores vam decidir fer una auditoria, en aquest cas a aquesta empresa de neteja, perquè es complissin tots i cadascun dels criteris que apareixen al contracte. Aquesta auditoria s'està realitzant, però sí que ja ens han donat uns primers resultats i també la visió que estem entomant com a ciutadans i ciutadanes del municipi és que no s'està complint amb moltes de les coses que s'estaven fent. Per tant, jo tinc també la possibilitat de seure'm amb la direcció de l'empresa i va ser el que vaig fer. Vaig ser molt rotund. Vaig dir clarament que si el servei no es millorava no plantejàvem una pròrroga del contracte, perquè el que volem és que en aquest cas els serveis es prestin de la millor forma possible, entre altres coses perquè la ciutadania ho requereix i és d'obligat compliment. No? És aquesta fe dels carrers que comentava que penso que també doncs, hem de treballar i reivindicar. Ara li anava a preguntar si estem més a prop d'aquest escenari, però imagino que donar un marge aquí de... Sí, ens hem donat un marge de millora fins a finals d'any, vale? Amb l'objectiu de trobar-nos una altra vegada, de rebre també l'auditoria completa i a partir d'aquí doncs, treballar. No ens plantegem impugnar en aquest cas el contracte, perquè crec que no hem d'arribar a aquest punt, entre altres coses perquè si ens caracteritza alguna cosa, i crec que en aquest cas el meu govern i a mi és, per la paraula, el consens, l'acord i mai entrar al debat, no? La política s'ha de convertir en un espai de participació i de diàleg i precisament aquests dies amb els alcaldes i les alcaldesses del País Valencià ha passat, no? Han estat els heroïns i els superhéroes, no? de tot aquest procediment perquè al final la política és molt important i jo crec que cal reivindicar també la política útil, la política local, la que ajuda els veïns i no la política del soroll i de la demagògia que en aquest cas molts partits polítics doncs, en esferes molt altes intenten impregnar. No? Jo crec que la gent el que vol és que solucionin els seus problemes i a partir d'aquí que estem per treballar. És a dir, nosaltres si tenim alguna cosa com a responsables polítics és de gestionar els problemes de la gent, perquè per això també estem i perquè de fet això també és el que nosaltres impulsem. No? Una part important del pressupost d'aquest any, del 2024, estava destinat a la gent gran i a tots els serveis que van, en aquest cas, a aquest col·lectiu. Vostès tenen també una demanda, que és la residència pública, que en aquest sentit no sé on són, i si em pot explicar si l'any que ve aquesta aposta per la gent gran continua sent igual d'important o no. Sí, és molt important. Al final nosaltres tenim una ciutat molt envellida i cada vegada serà més envellida perquè totes aquelles persones que van arribar-hi a Badia i van acollir-se en aquest polígon d'habitatges
doncs cada vegada més tenen necessitat des de l'Ajuntament. Hem doblat esforços per arribar a la teleassistència, a l'atenció domiciliària, però és evident que ens trobem en unes situacions que són molt extremes i que són situacions que requereixen l'ingrés d'aquella persona a una residència que ara mateix el nostre entorn no té. Sí que és cert que Sabadell properament crearà aquesta residència, que la tindrem a tocar de Badia del Vallès, la residència del Sud, però crec que cal uns majors esforços, i en aquest cas nosaltres hem demanat també una reunió amb la conselleria per poder, de drets socials, per poder també explicar en quin punt estem i sobretot també doncs, veure l'índex d'envelliment que té la ciutat. No? Alcalde, em queda un minut, però quan va vostè entomar aquesta responsabilitat de ser alcalde de Badia del Vallès, va subratllar: vull innovar en la meva gestió, en la gestió. En aquest sentit, no sé si pot explicar exactament això, i ja per acabar, com s'imagina Badia del Vallès, o quin és l'objectiu general un cop arribi al seu final d'aquest mandat? Vull una ciutat transformada, una ciutat amb els edificis que siguin sostenibles, que siguin macos, que siguin atractius i que els perfils poblacionals que ens arribin doncs, siguin diversos. Som una ciutat amb molt talent, tenim moltes figures rellevants, ja no només a l'Antonio Díaz, sinó al Sergio Busquets, també tenim membres a la Judicatura, el cap de la Guàrdia Civil també és de Badia, la consellera menor, etc. Per tant, Badia és una ciutat de talent, d'esforç. A una persona de Badia mai li han regalat res, perquè s'ho ha currat, i són persones molt humils que treballem el dia a dia i que ens esforcem. I aquesta energia és la que jo intento transmetre i sobretot també intentar treure l'estigma que moltes persones tenen de la nostra ciutat, perquè és una ciutat, bueno, què dirà l'alcalde, no? La millor ciutat del món. Doncs alcalde, gràcies per acompanyar-nos, sort i encerts, gràcies per acompanyar-nos avui al Protagonistes. Moltes gràcies, Joan, i fins una altra. Gràcies. Doncs avui, amb l'alcalde de Badia del Vallès, el Josep Martínez, acabem. Ens retrobem la setmana que ve amb més protagonistes aquí a Televisió Sabadell Vallès. Que passin una bona nit.